El Diccionari de la Llengua Europeista. La lletra C. C de Cros, Cano i Clara. Al Diccionari de la Llengua Europeista hi ha només un nom assignat a cada lletra, però en aquest cas hem de permetre'ns, a la força, una excepció que confirmi la regla per la importància dels 3 noms que la configuren. Manuel Cros és considerat el gran ídol europeista de tots els temps. Davanter centre alt i corpulent, va fitxar per l'Europa l'any 1922 i va estar-hi durant 9 anys, aconseguint el Campionat de Catalunya i el sotscampionat de Copa d'Espanya, actual Copa del Rei, del 1923. Igualment, forma part dels jugadors europeistes que van disputar les 3 primeres lligues de la primera divisió. El seu pentinat característic va marcar tendència i és, fins a la data, el màxim golejador de la història del club amb 114 gols en partits oficials. Cros també té l'honor de ser el primer jugador de la història en fer un hat-trick pur a la Lliga de Primera Divisió. Alex Cano és la llegenda del segle XXI del nostre club. 17 temporades al primer equip, sobrepassant els 500 partits oficials amb l'Europa, el rècord absolut de tots els temps. I com a defensa central ha marcat fins a la data 69 gols que el situen en el segon lloc històric. Dades estratosfèriques que encara valorarem més el dia que decideixi penjar les botes, i és que de Capicano només n'hi ha un. Clara Clemente és la jugadora amb més partits disputats amb l'escapulada i ja veu a l'abast arribar als 300 partits oficials. No contenta amb això, també lidera de manera folgada la classificació de més gols marcats. Si a tot això li sumem que va sortir de la base escapulada i que porta 12 temporades al primer equip, estem davant d'una de les llegendes, si no la llegenda, del femení europeista. El Diccionari de la Llengua Europeista. La lletra D. D de deportiu. L'any en què es va fundar el club, les normes ortogràfiques de la llengua catalana no estaven definitivament establertes. Pompeu Fabra, un altre gracienc il·lustre, trigaria encara uns quants anys a fixar-les de manera definitiva. Per tant, el nom original amb el que es va fundar l'entitat va ser el de Club Deportiu Europa. Acabada la Guerra Civil i amb el dictador Franco al poder durant gairebé 40 anys, el nom es va castellanitzar per raons polítiques òbvies, passant a dir-se Club Deportiu Europa. Amb l'adveniment de la democràcia i amb la plena normalitat d'ús de la llengua catalana, l'Europa va catalanitzar el seu nom, malgrat que la paraula deportiu també és acceptada al diccionari modern. No obstant, es va triar per la forma que el mateix diccionari recomana com a ús general. I així, des de l'any 1985, el nom oficial és el que tothom coneix a dia d'avui, Club Esportiu Europa. L'Europa té molts protagonistes i moments importants en la seva centenària història. Podeu descobrir altres noms propis de l'europeisme al lloc web del grup d'història Ramon Vergés. Connecteu amb ghrbv.cat.